Bon dia, sóc la Verónica González, professora del Departament de Química de l'Institut de Terrassa i us explicaré a continuació quins són els cicles de grau mitjà que formen part de la nostra família professional. Actualment es poden cursar dos cicles. El primer és el cicle formatiu de grau mitjà de planta química amb perfil professional de productes farmacèutics i cosmètics i l'altre cicle formatiu de grau mitjà és el d'operacions de laboratori. En aquest institut, els dos cicles es cursen en horari de matí, tant primer com segon, i normalment l'horari sol ser entre les 8 del matí i les 2:30 del migdia. Aquests dos cicles tenen un total d'unes 2.000 hores repartides en dos cursos lectius i dintre d'aquestes 2.000 hores hi ha 383 hores de formació pràctica en centres de treball. Això vol dir que durant el curs de segon, el que fareu serà 383 hores de pràctiques en una empresa, val, del sector químic. Ara anem a parlar del cicle formatiu de grau mitjà de laboratori. En aquí trobeu redactat quina és la capacitat que obtindreu un cop curseu aquest cicle, però per fer-ho d'una manera més entenedora, heu de pensar que el que fareu un cop curseu aquest cicle és treballar dintre d'un laboratori on estareu analitzant matèries primeres, que són les que s'utilitzen per fabricar els diferents productes, i els productes que es fabriquin en aquella empresa. Fareu el control de qualitat i comprovareu que compleixen amb les especificacions que marqui l'empresa sobre aquell producte. Aquí teniu les diferents assignatures que cursareu al llarg dels dos anys del cicle formatiu. Heu de tenir en compte que el que vosaltres coneixeu com a assignatures en un cicle formatiu s'anomenen mòduls i aquests mòduls estan formats per diferents unitats formatives. Cada unitat formativa s'ha d'aprovar de forma independent per finalment poder assolir els continguts d'aquell mòdul. De les diferents assignatures que teniu dintre del cicle d'operacions de laboratori, hi ha moltes que són donar el contingut pràctic, com per exemple mostreig d'operacions unitàries, proves fisicoquímiques, operacions d'anàlisi química, tècniques bàsiques de microbiologia, assajos de materials. Per què interessa que hi hagi un alt contingut pràctic? Doncs el que és important és que l'alumne, quan finalitzi aquest cicle, tingui la capacitat de poder manipular tots aquells materials que s'utilitzen dintre d'un laboratori i tots aquells aparells que són necessaris per l'anàlisi dels diferents productes. Altres mòduls que també cursareu són l'anglès, on el que estudiareu són el vocabulari més tècnic dintre d'una indústria química, síntesis, que és el projecte final, i formació en centres de treball, que són les pràctiques d'empresa. Aquestes pràctiques es realitzen durant el segon curs i es compaginen amb l'horari lectiu. Al matí vindríeu a l'institut a cursar el cicle i per les tardes, de dilluns a divendres, faríeu les pràctiques dintre d'una empresa del sector químic. Heu de tenir en compte que aquestes pràctiques són de 4 hores al dia, com a màxim, i durant 383 hores. A continuació us presento unes imatges d'alguns aparells que es fan servir dintre del laboratori. A la imatge de l'esquerra s'està fent una PCR, suposo que us sonarà molt amb tot el tema del Covid. A la imatge de la dreta teniu un comptador de colònies per poder visualitzar les plaques Petri. Aquests dos aparells s'utilitzen molt dintre del mòdul de microbiologia i biotecnologia. En aquí teniu altres imatges de diferents aparells que feu servir dintre del cicle de laboratori. En la imatge de l'esquerra s'està fent un assaig de tracció amb aquest aparell i en la imatge de la dreta s'està fent una liofilització, que és una de les operacions unitàries que estudiareu.
Ara parlarem del cicle formatiu de grau mitjà de planta química. Què fareu un cop curseu aquest cicle formatiu? Doncs podreu treballar en una planta química o farmacèutica elaborant els diferents productes. Què vull dir? Amb el cicle anterior, el que es feia era treballar dintre d'un laboratori realitzant el control de qualitat d'aquests productes. En canvi, amb aquest cicle, el que fareu serà treballar on s'elaboren aquests productes, on es barregen aquestes matèries primeres per poder obtenir un producte final. En el cas d'una indústria química, pot ser fer una barreja per obtenir un reactiu químic, i en el cas de la indústria farmacèutica, pot ser elaborar un comprimit, un granulat o qualsevol altra formulació. En les diferents assignatures que es cursen en aquest cicle, en la majoria veureu que es parla molt de la indústria química en general, dels diferents processos. Però, com us he dit anteriorment, aquest cicle té un perfil concret, que és el de producció farmacèutica. Per això teniu dos mòduls, que és producció farmacèutica cosmètica i afins i plantes de producció farmacèutica, per adquirir uns coneixements més específics sobre aquesta indústria. Aquí teniu alumnes manipulant diferents aparells. A la part de l'esquerra tenim una comprimidora, que és l'aparell que es fa servir per elaborar comprimits dintre de la indústria farmacèutica. I a la imatge de la dreta tenim un panell on es treballa el moviment de fluids i les pèrdues de càrrega. Com us he dit al principi, dintre d'aquest cicle tenim una part més genèrica, on s'estudia la indústria química en general, amb mòduls amb un alt contingut pràctic, també. I després tenim una part més específica, que és aquesta de la indústria farmacèutica, on us expliquen com és una planta farmacèutica, quines formes farmacèutiques s'elaboren i que vosaltres també elaborareu i realitzareu en laboratori. Es pot optar a fer les pràctiques d'empresa en un altre país de la Unió Europea. Per això, sobretot el requisit imprescindible és el tenir un nivell alt d'alguna llengua estrangera. Un cop heu finalitzat aquests estudis, què podeu fer? Doncs heu de tenir en compte que, bueno, la inserció laboral, en el cas del sector químic farmacèutic, a Catalunya és molt elevada. I si no, sempre podeu optar també per continuar els vostres estudis cursant un cicle de grau superior. En el nostre institut, per exemple, molts alumnes que cursen graus mitjans acaben cursant un dels graus superiors que tenim. Actualment en tenim tres: química industrial, anàlisi i control de qualitat i fabricació de productes farmacèutics. Bé, aquí us deixo la pàgina web de l'Institut, que haureu d'anar consultant per veure quan es poden iniciar les preinscripcions a aquests cicles formatius. I per a més informació o qualsevol dubte que tingueu, em podeu escriure al meu correu electrònic. Moltes gràcies per la vostra atenció.